Nadal acaba de treure al mercat la nova collita del seu vi blanc, el Sec Nadal Xarel·lo 2012, una de les joies de la marca, del qual se n'han produït 46.650 ampolles, 11.000 més que la collita anterior, un increment en part produït per la qualitat del raïm de la collita del 2012. La producció per hectàrea ha estat inferior a la del 2011 i el grau sensiblement superior. Tot plegat ha donat com a resultat un vi amb més cos i estructura. Aprofitant aquesta presentació, Nadal ha avançat el programa d'activitats enoturístiques per aquest 2013, que s'incorporen a l'àmplia oferta del mateix celler, i destaca l'estrena d'unes sessions divulgatives de curiositats del món del vi i el cava que s'organitzen conjuntament amb Vinceum. Un curs per aprendre a fer paelles, un tast de confitures i melmelades de diferents tipus de raïm, passejades amb carro per les vinyes i un esmorzar de forquilla amb productes selectes. La informació al complet de cadascuna de les activitats es poden consultar a la pàgina web www.nadal.com. Amb la sortida de la primera ampolla de cava l'any 1943, Caves Nadal ha tingut sempre les portes del celler obertes al visitant. 70 anys després, el celler del Pla del Penedès manté intacte l'esperit obert que ha donat impuls a la seva marca, actualitzant, però, el model que dona forma a les visites. Fa 70 anys que vam iniciar la visita turística com a mitjà de promoció diguem-ne principal. Ara fa 10 anys exactament vam crear el que jo en diria el laboratori de producte de turisme i oci al voltant de la vinya i el cava, que és un col·lectiu que es diu Amics de Caves Nadal. D'aquí han sorgit totes les activitats que avui en dia oferim i el que oferirem a partir d'ara és espais per trobades, per presentacions de nous productes, per convencions. Aquí hi ha un entorn diferent, un entorn únic, que et transmet tranquil·litat, un entorn que és fàcil, que tens lloc per aparcar i que, a més de les necessitats que puguin tindre a nivell del seu timing diari, aquí ho podem complementar amb activitats de maridatges i amb una passejada en carruatge per les vinyes o passejar en segway per les vinyes o fer un tast de cava i formatges o cava i xocolata. Ens enfoquem més aviat a grups relativament reduïts. No som un hotel i, evidentment, el que volem és centrar-nos en grups de 30, màxim 40 persones, però, evidentment, adaptant-nos a les seves necessitats completament i donar un servei al màxim d'acurat possible. La creació del grup d'Amics de Caves Nadal ara fa 10 anys ha permès crear i experimentar maridatges i activitats que s'han anat incorporant a l'oferta de turisme i oci del celler penedesenc.